Gràcies. Moltes gràcies a tots els companys d'Esquerra, candidats de poblacions importants del nostre país i que estem tots amb aquesta adrenalina de la campanya. Una adrenalina que jo és el primer cop que com a candidat a la Visco, sí que havia anat a moltes campanyes, però us asseguro que no és el mateix. No és el mateix estar al davant que recolzar els altres companys. Estem disfrutant molt en aquesta campanya. La veritat és que estic molt orgullosa, molt contenta de l'equip que hem format. Un equip que comença, evidentment, amb el candidat 2, amb el Josep Maria número 3, amb el Francesc el 4, amb l'Anna la 5, amb tots, amb el Gabriel 6, la Marta la 7, continuaria fins al 31, no? I també, evidentment, amb el Carles com a director de campanya, amb tota la gent que ens està donant suport, amb els que aneu a l'estand, etc. I una campanya que us he de dir que va ser fàcil trobar l'eslògan. La veritat és que a vegades hi ha reunions d'aquestes de què podem fer, què podem fer. Però a nosaltres va ser fàcil. Vam fer una reunió d'aquestes de militants i companys del partit i va sortir l'eslògan, tancat per majoria absoluta. I ho vam visualitzar amb una foto de la paeria amb un rètol de tancat. I aquesta és la sensació que hem tingut, no ara, sinó durant els 4 anys. Durant 4 anys on hem intentat posar de manifest les nostres opinions, on hem intentat col·laborar amb propostes molt interessants, però que realment no han arribat a bon port. Perquè està clar, si el candidat del PSC, el senyor Ros, ha dit públicament que governar en majoria absoluta li permet fer el que vol i que a més ho fa amb tota la tranquil·litat i diu que no cal arribar a consensos, llavors, quina opció ens queda? No podem confiar en una persona que es pensi que la paeria és seua i, com deia el Jordi, que pot manar i desfiar la seva manera. I a més, quan ara fa, no res, 2 dies, perquè la campanya va molt ràpida i les declaracions són molt impetuoses, no? Hem llegit en un diari que el candidat del PSC diu «Creo en el despotismo ilustrado». Això ho ha dit paraules textuals del senyor Ros, candidat del PSC. I això és molt perillós. Això és molt perillós perquè vol dir que és tot per al poble, però sense el poble. I això és el que hem estat veient. Ell decideix com vol fer les coses, quina obra fa, si el pont de Príncep de Viana ha de ser més guapo encara i ens hem d'endeutar més, no passa res, perquè ell té la capacitat de decidir què és el que és millor per tothom sense sentir la veu del poble. I això ens ha fet, ens ha alertat molt, o sigui, creiem que aquestes eleccions són determinants en aquest aspecte. Volem que a la ciutat hi hagi llibertat, llibertat de pensament, que no hi hagi un pensament únic. Les persones tenen idees, tenim cervell i per sort crec que l'electorat cada vegada és més conscient d'això. Per tant, demanem que les idees tornin a la política, que les idees es puguin visualitzar dins de la paeria i que tothom hi tingui veu i vot. I no es quedin amb aquestes votacions en què és igual el que passi, que al final una majoria absoluta no té en compte cap altre criteri. Això ha provocat una bunquerització de la paeria, una participació que a nosaltres mateixos ens ha dit com a càrrecs electes, com a persones representants de la ciutadania que ens ha votat la ciutat, que quan teníem una proposta alternativa o volíem millorar un projecte, com per exemple el de les Basses del Picat o la plaça de Carvinyes, o projectes que han definit un model de ciutat, se'ns ha dit aquest és el projecte, està en exposició pública i si voleu ja podeu fer al·legacions i res més. Això evidentment no és l'estil de política que volem fer nosaltres. I un concepte més d'aquesta majoria absoluta. Moltes vegades se perd la memòria, no? Esquerra Republicana, l'any 2003, va formar part del govern de la paeria i en aquell moment el govern va estar constituït per, o sigui, representant el 33.000 vots. Van haver 33.000 persones que van recolzar la conformació d'aquell govern entre PSC, Esquerra Republicana i Iniciativa per Catalunya. El 2007, la majoria absoluta del senyor Ros ha estat recolzada només per 22.000 persones. És a dir, aquestes majories absolutes, quan es diu tot amb aquesta alegria, és el que m'ha donat el poble i per tant ho puc utilitzar com vulga. Han sigut 11.000 persones menys les que han recolzat aquest govern i per tant aquest absolutisme nosaltres hem de trencar-lo de la manera que sigui. Per això és molt important que avui, aquí i demà, quan sortiu al carrer i passat demà i fins diumenge, aneu a buscar absolutament tots els vots perquè no volem el despotisme il·lustrat a la nostra ciutat. Nosaltres treballem d'una altra manera. I suposo que això sí que ho teniu tots clar perquè ens heu vist trencar-nos les banyes per moltes històries, no? Què més hem vist? I això sí que és preocupant. Aquesta majoria absoluta, aquests 4 anys, han creat 2 Lleides.
dues, i segur que les teniu al cap. Mireu, penseu en qualsevol foto, en qualsevol espai de vendre la nostra ciutat i veiem la Llotja, el pont de Príncep de Viana, fotos espectaculars. És una Lleida guapa, una Lleida transformada, una Lleida que quasi ha anat el candidat del PSC i l'ha anat construint dia a dia, no? I està bé, hi ha algunes coses d'aquestes que són boniques i que la ciutat necessita una reforma. Però a l'altra banda tenim una Lleida oblidada. Aquest mandat ha servit per això, per tenir una Lleida guapa, però per tenir una Lleida oblidada. El centre històric i el nostre candidat número 3, el Joan Maria Muñoz, un independent que dona la cara per nosaltres i que viu i treballa, jo dic viu perquè com que hi viu quasi totes les hores del dia, és com si hi visqués, sap el que estic dient. I és ell el que ens ha ajudat a construir també aquest discurs. I no com ara, que el regidor actual del centre històric no viu ni a Lleida. No el centre històric, no viu ni a Lleida. Viu fora de Lleida. I quan això ho diem, l'única resposta és però si el centre històric ha canviat molt, si hem fet una finyada impressionant, si no sé què dieu, ens tracten com si fóssim extraterrestres, no? Però llavors jo li pregunto al candidat del PSC, vostè es passeja pel centre històric sense avisar que es fa una visita d'obres i que per tant es neteja tot i es prepara per la seva visita? Perquè realment no hi passeja ningú, no hi passeja ningú. Hi ha un estudi de mobilitat de la ciutat que diu que la zona peatonal més gran de la nostra ciutat, que és tot el centre històric, no té el mateix volum de vianants que la Rambla d'Aragó. Això no és normal. La gent evita passar pel centre històric. Nosaltres tenim un projecte que l'hem anat defensant durant els 4 anys. Nosaltres no arribem a la campanya pensant, inventant-nos quines propostes tenim. Les hem estat treballant durant 4 anys i, evidentment, amb la majoria absoluta, moltes s'han tapat i s'han intentat evitar. Nosaltres volem rehabilitar el centre històric, no rehabilitar-lo. Rehabilitar-lo no serveix per a res. El volem rehabilitar, omplir-lo de gent que hi visqui, que hi treballi, que hi passegi i que, evidentment, jo com a lleidatana, quan ve algú, a part de portar-la a la seu vella, fer la ruta turística corresponent, jo vull ensenyar-li el centre històric i ho he fet amb amics i amigues que han vingut i s'han quedat esfereïts. I aquesta és una realitat i això sí que es pot canviar. No val a dir que és molt complicat, que clar, és un tema de tot... No, no, no. Això és voluntat política. Que en el moment en què s'està fent una inversió de 16 milions d'euros al centre històric, els diners es dediquin també a llogar locals comercials perquè hi pugui haver activitat comercial, anar a batallar a Madrid com hem fet nosaltres amb els nostres diputats perquè la caserna de la Policia Nacional ens la donin, sigui per nosaltres i allí puguem fer una escola bressol, perquè les famílies que hi viuen tinguin les facilitats que té tothom en qualsevol altre barri. Obrir el Mercat del Pla, que fa 4 anys que es podia haver obert i encara està tancat, que evidentment facilitaria que la gent pugés cap a centre històric, i després evitar tornar 1 milió d'euros a l'estat espanyol, amb el que ens costa tenir els recursos que necessitem. El candidat del PSC va tornar 1 milió d'euros que estava ingressat al compte de l'Ajuntament a l'estat espanyol, perquè no s'havien començat les obres del Museu Morera. Una feina que mentre vam estar al govern, vam fer el projecte, vam anar a buscar els diners a Madrid, i ara aquest candidat va decidir que tornava els diners a Madrid i sense cap remordiment de res. Per tant, nosaltres volem tornar a passejar pel centre històric, volem recuperar el pòsit de la nostra ciutat, volem recuperar la nostra identitat i la millor manera és a partir del centre històric, evidentment. La crisi. Jo ara sí que ja porto bastantes tertúlies, debats i el monopoli de tots els debats és la crisi. I llavors comencen a sortir dades de... No, perquè jo he creat 4.000 llocs de treball. No, jo baixaré els impostos a tothom perquè es pugui crear de cop i volta activitat econòmica. No, això no es pot fer. Un ajuntament, l'Ajuntament de Lleida, avui, no pot contractar més persones. Tenim 1.400 funcionaris. Per tant, directament, no podem contractar més persones. Ara, sí que podem ser catalitzadors per crear ocupació. Sí que podem ser imaginatius i no caure en els mateixos errors que ens han portat en aquesta crisi. El totxo, l'obra, anem fent el mateix. I quan nosaltres proposem, perquè no fem en comptes de tantes places de disseny, una adaptació dels edificis municipals a un estalvi energètic, que a la quarta planta de la paeria a vegades estem amb la calefacció a l'hivern a 40 graus, vull dir que no té cap sentit. Això, què provocaria? Una nova ocupació amb tot el sector de nous instal·ladors, que evidentment és una futura professió amb un desenvolupament molt important, i després un estalvi energètic, perquè, mira el Miquel,
perquè les factures del consum que després ha de pagar l'Ajuntament no es vagin acumulant i ens hagin de tancar la llum. Això no s'ha invertit ni un euro. 422 milions d'euros, tots cofois que explica el candidat del PSC, la vegada que més inversió pública s'ha fet a la història de la ciutat, ni un euro, ni un euro en facilitar crear ocupació, en facilitar estalvi econòmic i fent obres que impliquen un manteniment elevadíssim i que a qui toqui governar, que espero que nosaltres puguem ser-hi i ho puguem arreglar, el manteniment d'aquesta ciutat serà caríssim amb les obres que s'han fet, serà molt car. Bé, nosaltres no fem promeses d'aquestes que no es poden complir, creiem en l'aposta per aquest altre sector de les energies renovables, en la cultura com a motor econòmic, la cultura, i després aprofito per enllaçar que us demano que després us quedeu, perquè tenim una mostra de la nostra cultura amb l'actuació d'un grup lleidatà, que tenim aquí una riquesa d'artistes, de músics, de teatre, impressionant, i tampoc s'ha fet una aposta per aquesta cultura, s'ha fet una aposta més de disseny, una aposta per omplir la llotja amb entrades a 90 euros, que molta gent no les pot pagar, i alguns que les poden pagar tenen entrades gratuïtes. Nosaltres volem obrir la llotja també a tots els públics, no només amb alguns. A la llotja hi caben tots els espectacles. Esquerra Republicana va apostar per fer un teatre a la llotja i se'n rien. Això no serà ni una cosa ni l'altra. El teatre funciona. El Palau de Congressos depèn de les dades que mirem. Si mirem les dades que dona el candidat del PSC, funciona molt bé amb milers d'assistents, entre els quals hi compten bodes, banquetes i festejos, a part d'algun congrés que també es fa. Nosaltres volem fer un congrés a la llotja, un congrés de cultura popular, on tot el sector de la cultura de la nostra ciutat participi, pensi, posi les idees, no el despotisme il·lustrat, on tothom hi pugui dir la seva i a partir d'aquí crear un pla estratègic de la cultura que ens permeti visualitzar, tant a dins com a fora, omplir les places i l'espai públic. Ara s'ha fet una feina d'urbanisme, dissenyar places, deixar-les algunes ben acabades, d'altres no tant, d'altres encara estan aixecant ara alguna rajola que no s'ha acabat de posar bé, però bé, nosaltres volem omplir-ho de contingut, com per exemple, ja que es parla tant de la llotja, al davant hi ha un espai preciós amb unes grades que ja són un altre teatre, són un teatre alternatiu també. Nosaltres hem proposat que sigui l'àgora de la llotja, perquè des que està oberta la llotja allí només s'ha fet una actuació, una. Creiem que es pot descentralitzar molta activitat de la Festa Major i altres. Hi ha més temes sobre la crisi, l'Horta creiem que s'ha oblidat, aquí hi ha tot un potencial en crear una marca de productes de l'Horta, etc. I coses més fàcils, coses com facilitar la vida a la gent, no? Com ara amb el Gabriel, amb el tema, hem tingut moltes converses amb el tema de l'habitatge. Com és que és tan difícil resoldre-ho? Com és que hi ha tants pisos buits, que encara no sabem quants, perquè hem demanat el cens de pisos desocupats i no ho diu ningú? Per què no podem proposar fórmules més imaginatives, que sigui que aquesta borsa d'habitatge realment estigui adaptada a les necessitats de les persones que no tenen l'habitatge? Doncs bé, això tampoc s'ha fet. I per superar la crisi també cal generar confiança. I perquè tota la ciutadania confia en nosaltres, hem de ser transparents. No ens ha de fer por explicar en què es destinen els diners. Si estan ben gestionats, no ens ha de fer por. Publiquem les llistes de proveïdors, posem quant costen els serveis, diem si hem pagat o no hem pagat els proveïdors, i no com ara que tot quede amagat i sembla que no passa res. I ja vaig acabant. La relació amb l'Estat i amb el nostre país, el president del partit, el Joan Puigcercós, ja ho ha explicat. Ara, aquests darrers dies de la campanya, suposo que cadascú anirà marcant ja més la seva direcció, no? I en aquest cas, veiem el candidat del PSC com repeteix que ell només actua en defensa de la ciutat i no està supeditat a ningú. És mentida, és mentida. L'exemple de la dació de les hipoteques, i després quan diu que sí, que no té cap inconvenient en enfrontar-se amb els consellers de la Generalitat. Des de bo que no, però depèn en quins. Perquè quan estem al govern es va enfrontar amb els consellers d'Esquerra Republicana, amb la llei de vegueries, amb el model de comerç, aquí sí, ara amb els seus mutis. Perquè se'n recordeu el famós institut de Cap Pont? Doncs això s'ha votat al ple, s'ha decidit que Cap Pont necessita un institut. I què ha fet l'alcalde en funcions ara, quan ha vingut l'exconseller Maragall? Res, no li ha plantat la cara. És a dir, això de que té la llibertat o les mans lliures, nosaltres no ens ho creiem. I si no, que hagués obligat el seu candidat número 8, el senyor Félix Larrosa, a dir, tu trenques la disciplina de vot, si tan valent és, a Madrid, i vota que ens tornin al fons de competitivitat, que necessitem tots els recursos i més.
I bé, nosaltres volem proposar, i aprofito avui que tinc companys de futurs alcaldes de la província, perquè jo crec que hem de crear un lobby lleidatà, però de veritat, no d'aquests de farem un front comú per... i no hem solucionat res. Avui encara no hem solucionat que l'AVE tingui més freqüències, que l'AVE no ens costi 47 euros quan una hora abans és un altre que val 24. Les rodalies, que puguem anar a Barcelona pagant 12 euros, que és el que val un rodalies, però no només marxant a les 7 del matí, que també el puguem tenir en altres hores. Tot això només ho podrem aconseguir amb la força dels municipis. Sí que el Parlament es fa feina, però hi ha d'haver la pressió de tots els alcaldes i alcaldesses de les comarques de Lleida. I aquest repte jo crec que no el pot assumir el candidat del PSC, perquè el seu egocentrisme impedeix qualsevol acord. O sigui, o és ell o no és ningú. I per tant, aquí sí que ens hem d'ajuntar tots. O sigui que espero que quan tinguem la força després del 22 de maig puguem impulsar aquest front comú de debò per aconseguir les millores que necessitem per ser la capital que volem ser i que ho podem ser. Ho podem ser perquè tenim moltes coses per ser-ho. Per tant, nosaltres proposem aquesta assemblea d'alcaldes i alcaldesses liderat no per un alcalde, si encara hi ha la Diputació, perquè al final no vam poder acabar-la de fer desaparèixer, doncs amb la Diputació, amb els Consells Comarcals, però tirant endavant aquest projecte. I ara sí que acabo i us vull demanar ajuda, perquè d'aquí a diumenge hem d'aconseguir trencar la majoria absoluta d'aquest Ajuntament. Us en recordeu, durant la campanya de les autonòmiques semblava que havíem robat el govern de la Generalitat. Semblava que el govern era de Convergència i Unió i va haver molta gent que s'ho va creure. Doncs bé, aquí a Lleida tenim la sensació amb la paeria. La paeria sembla que sigui del senyor Ros. La paeria no és del senyor Ros. La paeria és la casa de tots i totes. Per tant, tornem a recuperar la paeria, obrim les portes de la paeria, demaneu a tota la gent que coneixeu que és important trencar aquesta majoria absoluta, que la gent no es quedi a casa, que tenim molta feina a fer i només el podem fer entre nosaltres. Ara és el torn de tots, esperem que el 22 tinguem la força suficient per trencar aquesta majoria absoluta, per tirar endavant la nostra ciutat i el nostre país. Moltes gràcies. Gràcies.